El jurat atorga el Premi Alfonso Ortuño 2014 en l'àmbit d'Organització i Recursos Humans al Departament de Governació i Relacions Institucionals pel projecte Eines per a l'execució de programes de millora a la Generalitat de Catalunya, l'exemple de l'Oficina de Racionalització del Sector Públic Instrumental. Recull el premi la senyora Rosa Vidal Planella, directora de l'Oficina de Racionalització, que ens adreçarà unes paraules. Bé, bona tarda a tothom. Moltes gràcies pel premi, senyora vicepresidenta, presidenta del jurat, senyora directora de l'escola. A mi realment em produeix molta satisfacció aquest premi, també una mica a títol personal pel que vaig conèixer jo, el senyor Ortuño. I per tant també penso que és un premi que reconeix això, no? la seva presència, i bueno, hi vaig treballar amb ell, i per tant no el recordo molt bé. Aquest premi, aquest projecte nostre, forma part d'alguna manera doncs, bueno, és el programa, forma part del programa de racionalització del sector públic i està marcat dins el que seria el que és la reforma de l'administració pública. Reforma que és per a la reforma i la modernització. Té com a principis inspiradors, com va dir el govern que la va aprovar, diguéssim, un programa de reforma, té com a principis inspiradors precisament doncs, establir un nou model de relació amb els ciutadans, basat bàsicament en la transparència, també establir un nou model de governança i d'organització i també establir un nou model d'ocupació i gestió pública basat en la professionalitat i la responsabilitat. Doncs el nostre projecte crec que s'ha inspirat precisament en aquestes tres grans models. Us explicaré una mica molt breument els que jo penso que són els elements més importants del nostre projecte. Primer de tot, el que és més important de tot, és la mateixa creació doncs, de l'oficina de racionalització. La paraula racionalitzar no vol dir suprimir ni vol dir tampoc només difusionar i simplificar les entitats, sinó que racionalitzar també vol dir doncs, reordenar el sector públic i millorar tota la seva governança. Aquests processos de racionalització són, no ho semblen, però són molt i molt complexos i necessiten, evidentment, voluntat doncs, política per poder-los a terme i també molta complicitat de tots els actors que hi participen. Però el que sí que necessiten, i és molt important, és que hi hagi gent experta en matèries molt i molt diverses. És a dir, gent experta en avaluació de polítiques públiques, gent experta doncs, en organització, gent experta doncs, en matèria pressupostària, en matèria de recursos humans, en matèria de patrimoni, en fi, moltes experteses en molts camps. Doncs tota aquesta expertesa per fer aquests processos, d'alguna manera els hem atès des de l'oficina de racionalització. I ho hem fet amb personal intern, sense que en cap cas hàgim anat a buscar doncs, ajuda externa fora. I això ho enllaço també amb un programa d'alguna manera doncs, que també és de la reforma, que és un eix, que és el d'innovació i talent, que precisament posa en valor doncs, també doncs, aquesta expertesa i aquesta capacitat que hi ha doncs, a dins la mateixa administració. Nosaltres hem apostat per això. Forma part, diguéssim, de l'oficina totes aquelles persones que estan a la Generalitat i que són expertes i que tenen gran capacitat i expertesa en aquestes matèries. L'oficina va ser creada l'abril del 2013 i es va formar primer per l'equip que d'alguna manera ja estava a la Secretaria d'Administració i Funció Pública, que eren analistes experts. Després es van incorporar doncs, tots aquells que són representants dels altres transversals, ja sigui la Direcció General de Pressupostos, sigui doncs, la Direcció General de Patrimoni, sigui Intervenció General, i després també personal de la resta de departaments. I gràcies al treball conjunt de tots nosaltres, al debat interdisciplinari, que hem posat totes les nostres experteses i tota la nostra formació al conjunt i hem debatut molt per fer i portar a terme el projecte i per fer models de guiatge i de documentació que hem fet, doncs jo crec que per això també he tirat endavant el projecte. Un altre element que jo voldria destacar, i aquest l'enllaço amb un altre dels principis també de la reforma, és la transparència. També tota la informació que hi havia al sector públic estava molt dispersa i fragmentada en moltes unitats. El que hem fet des de l'oficina és integrar tota aquesta informació en una sola base de dades i hem buscat també tota la documentació de les entitats, documentació tant de la vida de l'entitat com de la seva activitat econòmica i l'hem agregat en una unitat de xarxa. Unitat de xarxa que li hem dit espiga, precisament pel significat que representa una espiga, que són tot un munt de granets que estan al junt d'un mateix eix, que és el que representa realment l'oficina. Des d'aquesta unitat d'alguna manera transversal, de xarxa, hi accedeixen totes les persones que treballen en diferents departaments i, per tant, des del mateix lloc de treball no tenen, vull dir, poden perfectament doncs, treballar sense que hagin d'alguna manera d'anar a un altre lloc doncs, diferent.
I tot això, què hem fet amb tot això? Ho hem publicitat. Ho hem publicat a l'espai web del sector públic, que està precisament al Departament de Governació i que informa a tots els ciutadans de quin és l'abast del sector públic. I explica les diferents classificacions, les diferents funcions, evidentment, que fa el sector públic. I explica també tot el procés, tota la racionalització i totes les dimensions doncs, del que hi ha en el sector. I el tercer punt que vull destacar com a important doncs, és el resultat, que d'alguna manera hem aconseguit fins ara aquest projecte. L'any 2011 es va establir com a objectiu, al principi és la llei de mesures 2011, que la Generalitat havia de reduir un 25% les entitats del sector públic. L'objectiu era reduir-les el 31 de desembre del 2014. Doncs gràcies al nostre treball l'hem reduït d'alguna manera el 31 del 12 del 2013. De 233 entitats que hi havia el 10 de gener del 2011, hem passat a 203, és a dir, un 25,64% a l'1 de gener del 2014. I ara ja estem quasi un 29, estem un 28 i més. Que, per tant, crec que arribarem doncs, també doncs, a racionalitzar. I tot això és evident que no ho haguéssim aconseguit doncs, si no hagués estat doncs, a tot aquest equip que d'alguna manera no ha sigut jo sol. És gràcies precisament doncs, a l'equip que ens hem acompanyat entre tots. Jo crec que precisament per ser molt diferents hem après de nosaltres i hem avançat, hem descobert noves coses, penso que d'alguna manera per això hem aconseguit doncs, aquest resultat. I ara com voldria evidentment dir els noms de tots ells, perquè som 18 persones que formem part de l'oficina, estan alguns aquí, m'agradaria que poguessin pujar, perquè jo crec que el premi és d'ells, veniu. Falta gent que no ha pogut assistir. Però bueno, jo faré com uns crèdits de la pel·lícula i diré tots els noms de tothom. Per l'àrea de recursos econòmics i eficiència del sector públic, per tant, la Secretaria d'Administració i Funció Pública, és l'Isidre Obregón, són experts analistes que ja coneixien doncs, el sector públic i tot el que ja eren experts en aquest sector, la Belén Santos, la Nabel Rodríguez i el Joan Rebaceda, que són els que d'alguna manera analitzen tota la base de dades i tot el que és el sector. També, evidentment, forma part també de l'àrea de recursos econòmics, la Teresa Rafanell, que és la que és més experta en l'organització i que, per tant, ens coordina de manera organitzativa i després també en matèria lingüística. I la Carolina Samarra, elles dues no han pogut venir, que és el nostre suport logístic i administratiu. Per les unitats transversals, que aquí d'alguna manera hi ha, per la Direcció General de Patrimoni, és el Joan Manuel Espuelas i el Francesc, que estàs aquí, exacte, García. La Direcció General de Pressupostos hi ha la Montserrat Domingo i el Josep Ros, aquí tenim el Jordi Sort, que és el seu cap, però vull dir que en principi és més la Montserrat Domingo. Per la Intervenció General hi ha l'Ivan Puig i l'Ima Rodríguez, que crec que no han pogut assistir. Pels departaments, doncs tenim pel Departament de Governació i Relacions Institucionals, que està atribuïda temporalment les funcions de formar part de l'oficina, el senyor Jordi Cots, que és expert en funció gerencial i en recursos econòmics i de relacions econòmiques i relacions humanes, i de recursos humans, perdó, que està de baixa, i per tant tampoc no ha pogut assistir. La senyora Lourdes Simó, que sí que és aquí, que és experta en matèria d'inspecció de serveis, de recursos humans i també en prevenció de riscos. I aquí en tenim que no hi són, perquè estan ajudant al procés, per consulta, dues persones que són expertes en l'àrea informàtica, que és la que realment ens ha ajudat a fer aquesta base de dades integrada, que és la que anomenem Espiga, que són el Xavier Joan i el senyor Joan Ruiz i Collell. Pel Departament de Benestar tenim la Matilde Sala, que també és expert en funcions gerencials i en matèria patrimonial de contractació en l'àmbit de benestar social i de salut. Pel Departament de Territori tenim el Maria Dolors Vergés, que és lletrada de la Generalitat i experta tant en l'àrea jurídica i també per la seva trajectòria, experta en l'àmbit d'agricultura, de governació i d'urbanisme. I pel Departament d'Empresa i Ocupació, que és allà, la Margarida Franc, que és experta en funció gerencial i també en l'àmbit doncs, de Junts de Unió Europea i també per la seva trajectòria doncs, en l'àmbit d'agricultura, d'ocupació i formació professional. I la senyora Carme López, que no ha pogut assistir, que també és experta en funció gerencial i en l'àrea d'alguna manera jurídica i també en matèria d'universitats. Bé, ja està. I en nom de tots, moltes gràcies.